Preparades és el títol del nou llibre de Wilson Ferrús, editat per Perifèric, que avui ens presenta el seu autor. Wilson, benvingut. Hola, hola, de nou. Continuem amb la línia d'investigació sobre les mestres, l'ensenyament en els anys de la República i en els anys previs, l'ensenyament laic, l'ensenyament diferent de lo que era habitualment. En este llibre, que és d'enguany, no? Està calent. Sí, està recentment editat. Sí. Quina història ens contes? Quines són aquestes dones modernes, lliures i preparades? Pues, a veure, este llibre, la diferència, diguem, que tenim respecte a la resta de llibres que he editat, que se centren sobretot sempre en política educativa republicana i en els mestres de la República, fonamentalment en els dos anys del període de l'esplendor de la política educativa republicana, del regeneracionisme, no? del govern reformista del Partit Socialista, Institucional i d'Ensenyança, i la repressió franquista posterior, i passa enrere en els fonaments anteriors, que són la pedagogia laica, les comunitats escolars laiques, etc. En este el que he volgut és recuperar una experiència educativa senyera, important, que se produeix ja en el període de la República en guerra. Ja no passem el que és la República en pau, la República en guerra. Aleshores, així el que se fa és dos recorreguts importants en la història de l'educació espanyola. Un recorregut és aquesta ànsia de regeneracionisme, de modernitat, que se busca des dels primers anys del segle XX, i que tindrà, diguem, la consideració de l'època daurada de la política educativa espanyola, i el seu punt culminant serà precisament l'època de la Segona República Espanyola. I l'altra via que s'enceta en el llibre, en la qual s'aprofundeix, clar, no la descobreix jo, s'aprofundeix en aquesta via, és la lluita constant, que també se produeix en el primer feminisme dels primers anys de les dècades del segle XX, en la reivindicació i la recerca dels drets de la dona, de la recerca i la constitució de la lluita, no?, per l'autodeterminació de la dona i la lluita per la igualtat de la dona. Tots aquests dos recorreguts, el punt en el qual conflueixen és un que a mi m'apassiona, que és el de l'educació. A través de l'educació, els regeneracionistes pensen canviar i modernitzar Espanya i entroncar-la en Europa, i a través de l'educació, el primer feminisme i els primers educadors feministes pretenen aconseguir la igualtat i el ple dret de la dona, construir una dona independent que al final aquesta oportunitat és la dona de la Segona República. I en este cas, aquestes dones modernes, lliures i preparades són el grup femení de la Residència d'Estudiants de Madrid, que se'n ve a València, se'n ve a la comarca de l'Horta Sud, refugiant-se de la guerra a Madrid, no? com tot el govern republicà, totes les estructures de la República. Exacte, així se trasllada, com tot el món sap, se trasllada el govern de la República, i amb el govern de la República se trasllada les principals institucions de l'administració republicana. La majoria d'elles, pues, se traslladen a València, estan en l'Avinguda de la Pau, estan a la Universitat de València i estan diverses facultats de València. Entonces, una de les institucions capdavanteres per a l'educació d'Espanya que se trasllada així és la Junta d'Ampliació d'Estudis. En la història de l'educació en Espanya n'hi ha un abans i un després de la Constitució 1907 de la Junta d'Ampliació d'Estudis. Aleshores, de la Junta d'Ampliació d'Estudis depèn una de les institucions més modernes i més capdavanteres que fan a Espanya, que és la Residència d'Estudiants de Madrid, que es constitueix en 1910, però clar, 5 anys després se constitueix la de les dones, quan ja tenen fins i tot aprovat la possibilitat d'estudiar a la universitat sense tindre que anar disfressades d'home per a poder estudiar a la universitat. Aleshores, aquesta residència femenina, que és el grup femení que té la mateixa estructura que el grup universitari, que és el dels homes que està a Madrid, clar, quan se produeix la guerra se trasllada així. Però una forma curiosa, una cosa curiosa, és que la primera institució que se trasllada no és la d'homes, sinó que és la de les dones. I són un grup de dones de trajectòries totalment diferents, trajectòries vitals diferents, d'edats diferents, de procedència geogràfica diferents, que conviuen i viuen en un lloc determinat de la comarca d'Horta Sud, que és Picanya, en l'Hort de les Palmes de Picanya. Clar, se llegeix... Que és una qüestió que no és gens coneguda, això de que, no, de no. que la residència d'estudiants, la sessió femenina, hagi estat així, en este cas a Picanya, és un aspecte molt poc conegut i que el seu coneixement també va
de la mà de la reivindicació, no ja d'aquesta institució, sinó de tot el paper de les dones en l'educació, que és el tema que tu estàs tractant de manera intensa durant els últims anys. Sí, perquè molta gent coneix el que és la residència d'estudiantes, i quan parlen de residència d'estudiantes, a molta gent li ve al cap García Lorca, a molta gent li ve al cap Dalí, a molta gent li ve al cap Buñuel, però no li ve al cap a la gent ni tan sols la directora de la residència del grup femení, que va estar des que s'havia inaugurat el 15 fins al 36, que ha de marxar i se'n va destituïda pel govern republicà i s'ha de marxar a Argentina, no és gens coneguda. Però clar, més conegut és encara el període d'aquesta institució durant la República en guerra. És tan poc coneguda que no estava estudiada. És a dir, quan estudiem els manuals o els assajos que parlen de la residència d'estudiantes i parlen del grup femení i la residència d'estudiantes, sempre acaben en l'any 36 i sempre se despatxa en 4 o 5 línies, diguem que en període de guerra se'n traslladen a, diuen, Paiporta, hi ha una errada per els propis documents, tots els documents parlen sempre de Paiporta, però està clar que estava situat en un terme municipal de Picanya, és l'Hort de Picanya, l'Hort de les Palmes de Picanya. I aleshores, clar, aquest període no està gens ni reivindicat ni conegut, però el que menys reivindicat està és el paper d'aquestes dones, dones que algunes són molt conegudes, les que formaren la direcció, com Maria Moliner, estigué a la nostra casa, estigué en València, estigué en l'Hort de Sud, Regina Lago, estigué en l'Hort de Sud, la valenciana Mercedes Maestre, forma part també d'aquesta primera direcció, Aurora Arnaiz, Encarnación Fullola, és a dir, aquestes són una sèrie de dones que des del meu parer, del meu punt de vista, són avantpassades dels moviments feministes actuals. És a dir, són persones que són avantpassades i reivindicacions per l'autodeterminació i la lluita d'una societat més igualitària per aconseguir una societat realment més justa i més lliure. Entonces, no està gens ni reivindicat ni visibilitzat el paper d'aquestes dones. Però a partir d'ara, aquesta obra aporta aquest plus de reivindicació i de coneixement d'aquestes figures tan importants i que, per desgràcia, han estat ocultes durant massa anys. No? Sí, sí, és que moltes patiren el que va ser... Bueno, la majoria d'elles moriren l'exili, o sigui, moltes d'elles moriren el que van ser la direcció d'aquestes dones, moriren o exiliades o van sofrir un exili interior, com el cas de Maria Moliner, no? Però les dones que se feren càrrec de la preparació d'aquestes xiquetes en la nova residència de senyoretes, que més que una residència de senyoretes, clar, canvia totalment la fisonomia, perquè tinguem en compte que el nou ministeri en aquesta època canvia, ja no és una política regeneracionista que s'intenta fer en els dos primers anys de la República en Pau, sinó que ja és una política educativa antifeixista, és una educació de guerra. I el ministeri està en primer lloc, en primers moments està en mans de Jesús Hernández, que és del Partit Comunista, i després està en mans del Segundo Grup, que és anarquista. Per tant, ahí és un exemple absolut de lo que és l'expansió i la democratització de l'ensenyament i la cultura i la popularització. És a dir, està més que encarat com la primera etapa del grup femení de les dones i la residència d'estudiants, que sobretot és, està marcat per un elitisme burgès i liberal. Clar, no tot el món podia permetre's anar a Madrid a estudiar i menys gastar-se diners en una residència. Clar, així està adreçat a fills de la classe obrera i a fills dels llauradors. Entonces, les senyoretes, que ja no són senyoretes, no són filles d'obrers i filles de treballadors, estan estudiant així, estan preparant-se i al mateix temps estan preparant també a altres persones, a altres xiquetes dels termes municipals de Paiporta i de Picanya, i al mateix temps que se formen estan formant altres. O sigui, jo el que he trobat també en aquest llibre, a partir d'ahir, ha sigut una reivindicació de la sororitat, no? D'aquest terme que Unamuno ja utilitza en la tia Tuda feia molts anys, ja parlava de sororitat, dius, n'hi ha fraternitat. Sí, perquè pareix que sigui un terme que acaba d'eixir sí, ara i no. Però que realment la prova de la Real Acadèmia Espanyola la prova en desembre l'any passat, és un terme que ha d'estar ahir. Doncs aquesta sororitat, no? Aquest temps de guerra, que són un grup de dones en què viuen i conviuen per a mantenir encesa aquesta flama de la igualtat, de la lluita per l'autodeterminació d'elles mateixes, les dones, per a reivindicar aquest nou paper que la República els otorga en la Constitució, no? De desembre del 31, i que a més s'ajuden, se donen suport material i se donen suport anímic en un temps de guerra, i que les protagonistes del llibre exclusivament són elles, des d'una perspectiva no androcèntrica. I això ho assegura que la visió que es dona de la història no és una visió, no és una visió androcèntrica, d'alguna manera. En les cases hi ha moltes d'elles que formen parelles potents amb el seu company o el seu marit,
però en el cas del meu llibre, els homes són els peus de pàgina i no les dones, com normalment apareix en molts d'aquests llibres, no? L'home és l'home i la dona és la mujer de, o l'acompanyante de, malgrat ser els dos d'una potència increïble, no? Però així són els homes, perquè hem volgut reivindicar un llibre on el paper fonamental és el de les dones. Eixes dones que fan seu, no? Eixe projecte, eixe model de nova dona, s'oposen a l'àngel de l'hogar anterior, no? A l'època de la restauració, i que després, malauradament, pues, tindrem. Perquè està el cas després, la posterioritat del que ocorre ahir al final d'aquestes dones, i és que ninguna de les joves que passen per ahir, que estan preparant-se per al batxillerat obrer, algunes d'elles estudien en el nou pla també professional de magisteri l'any 31, reformat també per part de la República en aquest període de guerra. Ninguna d'elles, en els familiars que hem parlat, o en alguna d'aquestes estudiants que he aconseguit trobar, en 103 anys actualment, quan feia el llibre tenia 101 anys quan la vaig entrevistar, però actualment encara viu la dona, està molt bé, té 103 anys, doncs, bueno, ninguna d'aquestes joves continuant els seus estudis. O sigui, les que estaven fent magisteri no continuaren fent magisteri, les que estaven fent batxillerat obrer, algunes d'elles acabant fins i tot els estudis, no se dedicaren a això i se dedicaren a l'hogar, a cuidar els seus fills, a cuidar el seu home i a intentar sobreviure en la postguerra i en la repressió brutal que va tenir el seu fill i la seva família. Les carres truncades que cal reivindicar i ens quedem en aquesta reivindicació que fas en este llibre. Gràcies, Wilson, per haver-nos presentat. Moltes gràcies a vosaltres. Modernes, lliures i preparades, de Wilson Ferrús, publicat per Perifèric.